Hola a tothom, avui faré un vídeo de posant a la pea de copes. Ja tinc a 0 copes, sí. Encara no he fet cap partida i esperava per poder fer solos en un millor mapa, encara que no és el millor, ja ho sé. Però intentaré fer la partida i guanyar copes amb la pea. Que la tinc a 0 copes, o sigui, serà bastant fàcil guanyar copes i espero que guanyi bastantes partides i tot aquest rotllo. A veure, no sé com va, o sigui, sé que com anava la ulti, però no sé si... Oh, de lluny dispara un munt més, ahir mata un munt més. Vale, bé. Està bé saber-ho, és com un tipus de Viver. Què és això? Què és això? Com és que ara mata menys? Ah, té una sola bala? Bueno, està bé. A veure. I si me poso aquí? 1000, vale. Pues no sé què ha passat abans, perquè abans he matat, no sé si 3.000, 2.000, o sigui, bueno, no m'entenc molt bé. No, igual, a veure. Bueno, ja tinc 5 d'energia, o sigui, està bastant bé. No els hi serà fàcil guanyar-me. No, hi ha un kill aquí. Que camper. Oh, a veure si tinc la cam. Oh, no! Per poquíssim. No! Ah, no, el Gale m'ha matat. Bueno, de totes maneres guanyo 7 copes. Ué! Tampoc és una fortuna, però bueno. 7 copes. A veure, quan me la poso. A veure, vaig intentar disparar al max 800. I si me poso aquí el més a prop possible, 800. Vale, no té molt de sentit, però bueno. Hola. Dynamite, no te'n vagis. Aquí. Oh. Té com un tiro especial aquí, però què és això? Ja us dic, no he provat. Crec que la seva ulti és ralentitzar. Oh! Ja sé què era això. T'esperes i tens com un tiro especial. Que te mata més. Que raro. Molt raro. Very estrany. A veure. Que no m'agafin aquí la rosa. Vale, és bastant raro. Vale, bueno. Nah. Sabia que la ulti era per paralitzar, però no sabia molt bé com funcionava. A veure... O sigui... No sé, no ho he pillat bé. A veure... Toco a una persona i tinc tiro extra o què? No tinc tiro estrany. A veure... Oh, el tinc! Ah, és cada vegada que toques a algú. No pillo. I espero no ser l'únic, però bueno. Hola. Vale. M'ha de 3.000. Bueno, està bé. És com un tiro bàsic de la nani. Tinc una nani. Bueno, a veure. Pururu. No! Carl! Ara m'ho quedo jo. Per lladre. Va, tinc 11. Crec que està bastant morta. Hola. No siguis camper, va. En sèrio, no m'agraden gens els campers. No siguis camper. No t'amaguis. Sé que estàs aquí. Da un toc i mata 5.000. Que guai. És divertit, Va, ara posaré totes tornar a jugar. I veurem al final de la partida quantes sumen tot de cop. A veure. Bueno, no ho sabia, però està bastant guapo. I m'alegro de que ho hagin fet. Però, Vale. No. A veure.
primer he d'aconseguir energia, que si no, no faig res. Ja tinc la meva dispar raro. Pap, hola, pap, hola, pap. Amb autodispar, a més. Bueno, a veure si hi ha algun cofre. No. Cofres. Aquí. Pap. No, aquesta caixa és meva. Guai. Aquesta caixa és meva i no la toques. Dos caixes de més. Guai. Si me regalen caixes me va bé. Sí, sempre va bé. Puro. Aquí m'he arriscat una mica massa, igual. Igual sí. Una rosa. No, una penny. No, com es diu? Genial, no me'n recordo el nom. Hola. Pap. Amb un autodisparo. Bueno, doncs està bastant bé. Ja portem 30 copetes. Normalment 30 copetes, doncs no es guanyen tan fàcilment. Però ara, és facilíssim. Vale, va. Energia. Guai. Gràcies per tancar-me la caixa. Bueno, vale. Jo me n'he trencat bastantes, no ho entenc, aquí. Aquí què va la gent a trencar caixes o què? M'ha matat. Bueno. Però què fa? A veure. Vale. A veure. Vale, va. Això és meu. No m'ho robis. Ja pensava jo. M'ho robes i te mato, Però sempre amb companys. No agressivitat. On és aquest bo? Aquí dalt. Que me trobaràs a faltar? Aquí te tinc. Aquí! No! Li queda poquíssim. Vale, va. No. Genial, ara cargarà vida. Vine, sí. Bona idea. Bona. 3.000, bé. Només tinc 4 d'energia. O sigui, com hi hagi un amb bastanta d'energia, estic bastant malament, però bueno. Però què fa aquest? Què ha fet? M'ha sorprès bastant aquest Rico, però bueno. I tenia la ulti. A veure. No hi ha cofres. Bueno, doncs vaig a campejar una miqueta. No sé si es pot dir això, campejar, però bueno. Vaig a fer... No sé el que es digui que faig. No. Un tiro. Estic a un tiro. Bueno, tinc la bala que rebenta, o sigui, mola. Hola, pap. Amb una bala. A una bala. S'ha quedat de pedra. Fijo. Hola. Bueno, doncs jo vaig agafar aquí. Ho sabia. No te'n vagis, primo. Aquí. No te'n vagis. Primo. Què vol, suïcidar-se? Però què fa? Va, me suïcido. Va, vaig. Ja, va, energia. Bueno, doncs ha valgut la pena. Perquè ara si me quedo amb 4 energia... Si m'hagués quedat amb 4 energia, com que només quedo jo... I aquesta Piper que me rebentarà. I aquesta Piper, d'on surt? Vale, va. Vale, va. Sí, primers. Bé. Bueno, doncs m'ha bastant bé. Va, torna a jugar. M'ha bastant bé. Vale, va. A veure. Jack, no vinguis a per mi, no. Aquesta caixa és meva. Aquesta caixa... No, és que me matarà. Hola, Jack. Hola.
sèrio. Menjo una copa. Va, no me pot matar la Jack. Vale, va. L'estú. Va, no me posarem l'estú. Vale, ja està. Una sabaneta de més i aquí vaig a per una de més. No, com li he pogut fallar? No té lògica. Aquí va. Vas tu, vine. Look at me. Mira. Oh, a una bala. Però què fan aquests dos Gales? En sèrio? Els dos Gales així, tranqui. Però què fan? No, maleïts Gales. És que són tímers els dos Gales. Em pensa, oh mira un Gale. Va, vaig a fer tim amb el Gale. A veure. Vale, va, ara vaig a parar-les tu. I quan vingui, pap, mort. Hola, tu, una bala i ja estàs mort. Ho sabies? Pip, pip. No, però què he jugat? Per què he jugat tan malament? Vas, menys 2. En sèrio? Quedo en l'última posició i me'n resten 2. Està bastant bé. A veure. No, la EMS. Bueno, pues si me deixa la caixa. Vale, una caixeta. EMS. Li he tocat de sort. Pura sort. Bueno, pues he d'agafar caixetes. Si no aquí ningú m'ajudarà. Bueno, pues si me mates la caixa, millor que millor. A veure. Ja, a mi m'agrada que me matin la caixa, però no que me matin a mi. Bueno, va. On és el Frank? I el Frank? Aquí, quina bona parella que fan. A veure, Frank, vine. Entre jo i el Sus estem pressionant un munt al Frank. Frank, no te posis nerviós. Bueno, bé. Bé, va. 7 d'energia i queden 3. Si me puc carregar el tercer que hi ha aquí, millor que millor. Ula. Vale, va. Com estic aquí la EMS. Una bala. Maleït camper. És que en sèrio, és impossible. Maleït camper. Ens hem matat jo i la EMS al mateix temps i el camper ahir ha guanyat la partida primer. És que... Vale, va. Vale, pues si m'obres la caixa, a mi, pues genial. Bueno, pues si m'obres també aquesta caixa, pues millor que millor. No. Aquí hi ha campers. Què? En sèrio? He acertat el Carl. Així de sort i vaig i acerto el Carl. Ja. Però agafa la gema que hi ha allà baix. A veure. Bueno. A dalt hi ha un munt de capses. Gale, queda't la de baix i vaig a per dalt. Adeu. Pap. Doncs m'agafo aquestes ja que me van de pas. No. No, sí, rata. No, és que se quedaran totes les meves caixes. És que jo ho veig a venir. Mira, jo me quedo aquí entre les caixes i ell matarà les caixes i jo me quedaré tot això. Gràcies. Ben fet, sí, ben fet. M'encanta la teva manera de treballar. Sí, me mates les caixes? Vale, va.
no. Bé, aquí estic més mort que mort. A veure. Va, una més. Vale, va. Baixo. Aquí. Pup. Caixeta. No, Bibi no. Fora. Com me cargui la Bibi d'una bala, és que jo flipo. Va. Bibi. La mata. Mata. Bibi. Ben fet. Para. Oh! Que bona! Ha sigut una jugada molt bona. M'he carregat el Bibi i ja l'has tu. Què va? Va. Colet, vés-te'n. Aquí és territori meu. Molt bé, ben fet. Així m'agrada. Que ho vegis. Vale, va. No. Què fas, Ai, com s'ha dit, Colet. Vale, va. Oh, molt bé, Pingüí. Molt bé. Pressionant a la Colet, Pingüí. Ets més agressiu del que em pensava. Vale, va. És tu. Va, com me rebenti la caixa que tinc, l'única caixa i me la rebentarà segur. No crec que me la pugui rebentar. Més amb què me la pot rebentar. No, m'he de carregar vida. Però qui queda? Segur que queda un camper. O un que no es vol barallar amb mi. Igual. O són les dues coses. Camper! És un camper! Va! No m'agraden els campers, però... No m'agraden els teams, però me puc oferir. Va, contra ell. Que s'enterin! Com que has sigut fidel... i no m'has matat... Va, que després el mataré a ell, perquè vull traicionar els teams, però bueno... Pop! No! M'ha traicionat a ell abans. Bueno. Doncs a 66, i ara veurem com tot està pujant. Com 66 copes s'apugen aquí. Molt bé. Aquí la pròxima seràs tu, i també faré un vídeo de pujant-es tu a les copes que siguin. I, bueno, ja que estem, obriré aquesta meva caixa. No sé si me tocarà. A veure. 6! Toca o Brawler o Gadget. Va, a veure. Com toqui un Brawler ara, és que jo flipo. Va. Un Gadget. El Gadget de Nani. Bueno, està bé. Bueno, pues aquí s'acaba el vídeo. Va, ja que tinc aquesta caixa, també l'obriré. Bé, vale. Va, també me'ls milloro. És que en sèrio. Aquí serà tot. A veure, vale, Dynamite. Senyor P. Nani, a veure quin és. El siguiente ocasión el Nani... Vale, bueno. Pues aquí s'acaba el vídeo i si us ha agradat subscriveu-vos i doneu-li like i doneu-li la campaneta per tenir més notificacions. Adeu!